El Llac de les Mosques és un espectacle que està inspirat en el pas del temps, en el pas de la vida, en fer-se grans, i en cop tens que acceptar tot això en format de concert, concert de rock and roll amb 4 músics meravellosos en directe. Bueno, perquè correspon a un moment personal en el que ja em faig grandeta i comences a replantejar-te coses, a sentir coses, a donar-te compte de lo que significa tot això, i a partir d'ahir s'obre un altre món que inspira un espectacle. Hi ha un ballarí que és una mica el suport d'aquesta dona que es fa gran, que la va ajudant, és com aquesta parella, aquest company de vida que està amb tu mitja vida i que a vegades et cau molt bé i a vegades no tan bé, es caieu bé o no, depèn de la situació i del moment. Sol és un músic, sinó també és un intèrpret, i tot el que fa i la relació que tenim entre nosaltres és important. Bueno, jo crec que com no podia ser una ballarina de clàssic, que és el que m'imagino que de petita volia ser, perquè vaig començar per clàssic i anava tot el dia en el tutu per casa, pues això s'ha anat sense donar-me massa compte, ahir dintre de mi ha hagut aquestes forces, no? El subconscient que el va dient ponte les puntes, ponte les puntes. I en vez de fer doble pirueig i fer coses virgueres amb les puntes del clàssic, pues m'he anat a utilitzar-les amb el contemporani i bueno, aquí amb el Valen, concretament amb el ballarí, fem un duo de puntes bastant xulo on es posem a prova i el salt a sobre de la punta i amb el flamenc, vull dir que la punta sempre li vaig trobant totes les possibilitats que puc abarcar sense tocar el clàssic, aunque evidentment tinc una base, no? Perquè si no és complicat també, ja són prou complicades les puntes, i un cos que m'aguanta totes aquestes borrades, la veritat, és molt important això, unes bones cames. Bueno, jo a vegades tinc la sensació que estic una mica antiquada, perquè veig coses molt modernes i molt noves i molt novedoses i que entren en uns formats molt xulos i trobo que hi ha coses guapíssimes i que la dansa ha evolucionat moltíssim i que ojalà evolucioni, bueno, que segur que està en constant moviment, vamos, està clar, en moviment sobretot. Però, bueno, jo tampoc vaig darrere de cap moviment ni cap moda perquè quan em poso a crear a partir d'alguna que sento, no de lo que està passant fora, no? Si m'acosto una mica més al món actual, és perquè estic vivint amb ell i perquè bec del món, no? A mi el que m'agrada és potenciar el treball energètic. M'agrada arribar una mica al límit, i en molts espectacles arribo al límit i faig arribar al límit en el bon sentit, vull dir, que el cos arriba a realment explorar tot el camí de la potencialitat, de la fisicalitat, d'arribar al màxim exponent, no?
Vull dir, trobo que està molt bé com la dansa mateixa va trobant el seu format, el seu camí, i cada un, sobretot, troba el que li convé i el que li provoca. Tú no eres la más bella. La más bella es Blancanieves. No. Sí. No, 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 no. Sí. No, no, no puede ser. Que sí. No puede ser si la estoy viendo. Si la estoy viendo. La estoy viendo. La estoy viendo. No camina como una persona joven. Vacila un poco, pero sus pasos son determinantes. Mueve los brazos un poco militarmente, porque así se lo aconsejó el médico. Y lleva los puños cerrados. En una mano, las llaves. En la otra, el euro para la barra de pan. Se cruza con otras mujeres que también caminan con los puños cerrados, dispuestas a vencer la artritis, la osteoporosis, la artrosis, el sobrepeso y la desgana. Sus piernas, aunque a veces le hagan temblar de dolor, la llevarán a cualquier lugar esencial en la vida. El fet que ella estigui enguixada al final, per mi, és com arribar a l'obvietat, no? Després de totes les transformacions possibles, les acceptacions, les adaptacions, al final acabarem sense poder-se moure. A mi em pareixeria molt guapo tenir un ataúd quan et mòriga i que la gent poguera escriure coses damunt l'ataúd, no? Com el que a lo millor és que t'han conegut, és que t'han estimat, és que no, els enemics, tots allà posant coses, menuda petarda, la quería mucho, jo què sé, sempre té com... t'emportes a la tomba algo de la gent, no? Entonces, per mi una miqueta és això, amb un sentit evidentment humorístic. Primer faig un striptease de lo més cabaretero per acabar a la immobilitat absoluta, no? I allà dintre.